La pandèmia mundial de Covid-19 també va afectar greument el nostre poble. Els carrers eren congelats, sense temps, sense persones, sense vida. La situació era de profunda gravetat i tocava ser responsables. La societat d'Alberic va demostrar que sabia fer-ho i que anava a implicar-se en el bé comú. Però va haver alguns i algunes que decidiren donar un pas endavant i formar part de la solució de forma activa, implicant-se de forma individual i col·lectiva en el bé de tots els alberiquenys i alberiquenyes. Tractoristes, costureres, dentistes, enginyers, sanitàries... Molts i moltes d'eixos esteu avui ací perquè l'Ajuntament d'Alberic vol oferir-vos el màxim guardó pel vostre comportament. La vida torna a poc a la seva normalitat i s'ha tornat a demostrar que teníem paciència i que podíem fer-ho de forma gradual i responsable. També en el procés de vacunació en el que Alberic s'ha convertit en un referent dins la comarca de la Ribera i la província de València. Per tot això, un fort aplaudiment. Ajuntament d'Alberic. Treballem per tu.